És un curs que s'ha proposat d'unes entre unes 80 i 90 hores de formació, que hi ha uns mòduls teòrics que es fan a l'aula, al casal de la mina de Montcada, i el que fem allà, doncs, treballem els primers auxilis bàsics, suport vital bàsic, traumatismes, embenatges, primeres cures. El que ens interessa és que el més bàsic quedi molt clar perquè ells en el seu dia a dia quotidià tinguin nocions bàsiques per poder desenvolupar i treballar aquestes primeres cures. Llavors aquí a la piscina se'ls ensenyen tècniques de rescat i salvament i socorrisme, i més que res, en global és un curs que s'ha proposat per veure si motivem aquests nanos i els hi donem, pues, els ensenyem unes petites pinzellades de lo que és aquest ofici i aquesta professió, que no sé si a vegades és com molt coneguda per unes coses, però molt poca a nivell pràctic.